Intentàrem l'any anterior entrar en la falla de la Palmera, que era la que estava creant, on hi havia altra, però teníem que haver estat donats d'alta abans de setembre. Però l'any següent és quan se funda la falla del mercat. El tio Roberto, entonces era el president, al formar-se ahí en lo que era el Barsol, pues heu proposat i entrarem. I l'incorporarem perquè poguérem participar en el concurs de la Junta Central Fallera de València. I va ser una incorporació que d'alguna manera també va ampliar una atractivitat important. Me pareix que Tres Romancers i el Pillet va ser la primera. Ahir la falla ja pega el colp. Pues des d'ahir, totes seguides, cada any era un primer premi d'obra, primer premi de director, primer premi d'actriu, primer premi d'actor. Quan fèrem Barracó 62 la repetirem diverses vegades i en molts puestos, l'interpretarem en molts puestos. Uno de tants va ser en el Thalia, estaguérem una setmana. Jo comencé a participar en Barracó 62. En el moment que me toca eixir a l'escena, les cames no me podien tremolar més. I jo total era entrar i posar-me firme allí en la meva metralleta. En els ensaios, per exemple, això era una carcassa d'alegria i d'anècdotes. Anàvem al casino, ensaiàvem i era la distracció i l'oci i després, claro, eren unes risses que anàvem a acompanyar-nos quan acabàvem d'actuar i se mos feia a la 1 de la nit. Jo n'hi havia vegades que m'adormia i me deien, què te toca? Jo m'espavilava i a la marxa. Era una diversió perquè feies coses que d'una altra forma no haveres fet, perquè quan s'anava a un concurs, jo me sentia com de veres una actriu. Tots participàvem de la elaboració, construcció, disseny, i és que feren falta per a cosir, o sigui que ahir no hi havia remilgós. En el malalt imaginari, jo feia de criaeta, de criar, junt amb un altre companyero. I eixíem a l'escenari quan no mos tocava, menjàvem, teníem una bandeja així de pastetes que teníem, de vez en quan menjàvem quasi i no teníem que fer-ho. L'apuntador anava loco, perquè jo me botava de vez en quan alguna d'estes, però no una pàgina 2, i aquell ve en el llibreto passant fulles. I en el me catxis que me guapo soc, pues quasi res. Jo me quedé en blanc. I Paco Raga en refilar a escena, a Reme i a Pepita Peris, i ho salvàrem. Després han començat a fer concursos de playback. Nosaltres no n'havíem fet en la vida i allà que se n'anàrem també a concursar. Els ballarins tiraven allà dalt a les ballarines, les empomaven i nosaltres diem on s'han clavat. Crec recordar que en 3 números, uno de Conxita Piquer i l'altre que duíem a banda de Barnum era uno de Sonrisas y Lágrimas, en el que eixia Carmen Alcántara i cantava. Una de tantes, en Yerma, fa un muntatge espectacular perquè portàrem un carro i tot en un animal. Participaren moltes dones, n'hi havia escenes i xiquets. José María, jo me tronxava José María i Pepico quan s'enfadaven. Una activitat de la meva vida molt gratificant, molt. Ho passàrem molt bé, molt de sacrifici, però molt bé.